Perdoni, perdoni, què vol que li cantem una nadala? No tenen esperit nadalenc? Perdoni, té esperit nadalenc, vostè? Té, és que cantem nadales a un euro. No, no hi ha gaire, no hi ha gaire esperit nadalenc. Però no, no vol contribuir a la causa? Cantem nadales a un euro, no? Ei, ei, on vas, on vas? I gratis, nadales gratis? Passi, passi, que estem cantant... No, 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 un moment, un moment, però estem cantant nadales... Si passi, perquè ha de pagar, eh? No en cantarem cap, Sebastià, això... Oi, que això se m'ha colat. Estigues al cas, tio, estigues al cas. A veure... Aquest senyor no fa Nadal, oi? Ui, ja s'estan escurant allà, has vist o no? A veure, a veure... Hola, veniu, veniu, veniu. Veniu, veniu. Un moment, un moment. És que estem cantant nadales a un euro. Vale? Voleu, quina nadala voleu que us cantem? Quina us faria gràcia? Perdoni, estem cantant nadales a un euro. A veure si la gent de Vic té esperit nadalenc. M'encantarà. Vale, posa'ls aquí. Vale, quina vols que et canti? Quina canta? Però quan mira, per exemple, quina us agradaria que cantés? En castellà, en anglès, en català? En català, doncs paga! Oi, díselo. Paga i canta en català. Un villancico. Sí. La que tot sempre que ens agrada. Sí, la que va, vostè si escolta paga, eh? Que no sé si té... Paga aquí! Jo sóc la professora i ja ho sabeu. Lili! En català, eh? Quina fem en català? No sé si... Home! Vale, farem una versió meva reggae del noi de la mare, vale? Vale. Que li darem en el noi de la mare? Va, que sí. Que li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. Ja està. Toma! Ja veieu el que s'ha de fer per guanyar-se la vida dignament. És el primer programa de l'any, el primer del 2023. I estem improvisant nadales perquè el pressupost del programa doncs el puguem arribar almenys fins al mes de juny. Ell a la seva bola, jo a la meva. Però en sé una de molt guai. Paga! Paga, tu! Lili, paga! Lili, paga! És igual, per això mateix! D'on sou? De Granollers, de Sant Celoni. Ah, de Granollers. Molt bé. Bona nit. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. No, no s'aplaudeix, som blancs. Els temes amb swing no s'aplaudeixen a 1 i 3, s'aplaudeix a 2 i 4, o sigui, I'm dreaming, vale? Som-hi, 1, 2, 3, 1, 2, 3, i... No! És que ho sabia, a 2 i 4. Vale, va. Sí, és 3, i... I'm... Vale, I'm... 1, 2, 3, i... I'm... Ara. Dreaming of a white Christmas. No correu. Just like the ones I used to know. When the tree tops... No correu. And children listen to hear sleigh bells in the snow. M'esteu fent córrer! Ja està, m'esteu fent córrer, ja està. Adéu. Hola, estem cantant nadales a un euro. No estan interessades, aquesta oferta, no? Hola, som els músics post-pandèmia. Estem cantant nadales a un euro. No esteu interessades? Hem de marxar de creu. No, bueno. No en farem ni 5 de cap. Hola, estem cantant nadales a un euro? No, no, no. No, té pressa, sí. Hola, estem cantant nadales a un euro? Nadales a un euro? Deixa'ns anar a carregar, que tenim molta... Veus, no. Saps què? Deixem-ho estar. Vaig a Manresa, que ja són diferents. Senyors i senyores, ens seguirem veient, si Dios quiere, aquest proper 2023. Això no s'ho mira quasi ningú. El d'avui...
Ningú. Hosti, tu! Ens hi han deixat calés i tot. Ja en tenim per un programa d'aquesta temporada. Els altres ja veurem com els acabem. Tu, genial! Apa! Asseu-vos!